quina baixada de càmera, Estem amb tot. Escolta'm, avui m'ha vingut el gestor i m'ha dit: te peio, reglet. Detall, això que fan els clients habituals, a les empreses, no? Per Nadal porten un detallet. Anem a veure què ens ha arreglat el gestor. Podria ser una caixa d'una placa commemorativa, aquella placa que fan gravar a la família, pel tiet Antonio, per tota la dedicació que va tenir amb el futbol. 2020. Hombre! Una agenda! Amb el que es fan servir ara les agendes. Estan diferents idiomes, Monday, Lundi, Segunda... molt bé els portuguesos amb això, el Segunda, Terça, Quarta. Al cap de setmana van dir: vamos a hacerlo como los españoles. Sábado y domingo. Una aplicació ben tonta que us estalviarà molta feina. De Barcelona a Helsinki tenim 1.430 quilòmetres. Com et quedes? Que pràctic que és això, Home, molt important, això, omplir-ho també, per si mai perds l'agenda, no? Nombre, domicilio, vehículo, no? Póliza de vida, cuentas corrientes. Perfecte, perquè ho omples tot i així si la perds, pues el que la troba té tota la teva puta informació personal per robar-te la vida en general. Calendario perpetuo. 1829-1900, com la combinació de la 649. No entenc... Vale. ¿Qué día de la semana fue el 4 de julio de 1930? Allò que tens un dimarts tonto que estàs avorrit a casa. Què collons podem saber ara? Mira, pues fue viernes. Una abraçada al gestor, moltes gràcies, Gestors de Catalunya, en comptes de fer regalos per Nadal, baixar una mica la quota cada mes, poder. Que m'ha agradat, però no tens pas el tiquet d'això. Més que m'ho demana el gestor.